L'alumnat de primer d'ESO treballem per projectes i a mi m'agrada perquè és una forma més divertida d'aprendre. Treballes d'una forma autònoma, però amb l'ajuda del professorat. Penso que aprens d'una forma més divertida i aprens coses sense donar-te en compte que et seran útils per la vida. A mi m'agrada bastant els projectes, ja que els trobo bastant interessants i treballem diferents coses, treballem per tasques i per diferents activitats i a vegades creem nosaltres les activitats. Des de l'Institut es fa una gran aposta per treballar amb metodologies globalitzadores, amb treballs per projectes. Per què treballem des d'aquesta manera? Doncs perquè és una manera d'entendre l'educació, és a dir, l'alumnat és el centre de l'aprenentatge, aconseguim un aprenentatge actiu i significatiu. I per què ho volem fer? Doncs perquè partim del coneixement que ja té l'alumnat, perquè adquireixi noves competències i perquè d'aquesta manera podrà transferir i practicar tot allò que ha après en el seu context més immediat.